Hola, bon dia i benvinguts al sisè duatló de l'Aquàs, aquesta prova per equips, que és l'última de la Lliga de Clubs Caixa Popular 2021. Ha sigut un cap de setmana un poc complicat per qüestions meteorològiques, un poc de fred, un poc de vent, que dificulta el muntatge. No estem en el millor lloc del món, però ho fem amb molta il·lusió, molta alegria i ganes de passar-ho bé. Així estan tots els corredors ja preparats, ho hem fet amb tota l'estima del món per a tots. Tenim moltes ganes de que isca tot bé i a veure si Tricul Pelat, tant d'equip femení com masculí, pot pujar a primera divisió. Hem vingut avui a l'Aquàs perquè ens en juguem l'ascens a primera, tant femení com masculí, i esperem que ens isca bé. I res, crec que correguents puguem anar molt bé, després en bici intentarem mantindre-nos i l'última carrera pues, a tope. Buenas, soc Tello Cantos, soc del Club Triatló Ontinyent. Hem fet una carrera complicada per el temps. Hi havia prou de vent, en algunes rectes hem tingut el vent en contra i ha sigut prou complicat. I després l'aire a favor m'haurà beneficiat. Hem fet molt bona bici. L'últim córrer hem fet el que hem pogut progressivament i m'haurà així molt bona carrera i estem molt contents. Hola, bon dia. Estem ací a l'Aquàs, som del Triatló Castelló. Hem vingut des de Castelló per a disfrutar fent un duatló per equips. Estava tot molt ben organitzat, ens ho hem passat molt bé, hem disfrutat, a pesar del vent que està fent, que l'hem tingut en contra molt de rato en el circuit en la bici, però ens ho hem passat bé. És una experiència molt xula, la recomanem a tot el món. I res, L'any que ve més. L'any que ve més, l'any que ve més. Hoy hemos competido en el duatlón de Alacuas por equipos, en el cual salimos las 5 chicas ahí corriendo contra el aire a muerte. Hemos hecho bien dar unos relevos cortitos para pues aguantar las rectas con el aire en contra. Yo disfrutando también, el aire en contra y a favor, los dos. Y nada, y luego hemos empezado ya el 2,5 a tope, a lo que nos quedaba ya. A tope. Som el CA Vetera, estem així en l'Aquàs, un circuit un poc complicat en algunes curves, però una molt bona organització, ho hem donat tot i estem esperant a veure el resultat de la Lliga de Clubs, però segur que anirà molt bé. Així estem de nou, ja ha acabat la prova del duatló de l'Aquàs, el sisè duatló de l'Aquàs, Lliga de Clubs Caixa Popular. Haurem d'esperar els resultats, però tot ha anat de categoria. Segur que tots ho han passat molt bé, l'avituallament ha estat espectacular en una xicoteta sorpresa que teníem preparats al final. I res més, dir-vos que ha sigut un plaer i esperem veure-vos molt pront a la següent edició. Encara que ja havíem fet la prova diversos anys així a l'Aquàs, és el primer que hem tingut que traslladar al polígon perquè teníem menobres, part de la població. La veritat és que en aquesta esplanada donava molt de xoc per a tindre, per una part, la part d'entrada i d'eixida a carrera i per altra per a tindre la part de bicicletes. I després, el club de l'Aquàs sempre aconsegueix molts voluntaris per a col·laborar i la veritat és que jo penso que han estat a l'altura de la importància que tenia aquesta cursa, com dic, l'última prova autonòmica de la temporada.